és se en. Promoure la sexualitat segura entre els adolescents i joves a través de la màgia és el que s'ha fet al Centre Cívic Sant Jordi Ribera Rivera Baixa, en el marc del Dia Internacional de lluita contra la SIDA. A través de bromes i trucs de màgia i sobretot amb molta participació per part dels joves, s'han anat donant consells sobre com obrir un preservatiu i col·locar-lo bé. I és que d'aquesta manera els joves capten millor el missatge que no pas amb una xerrada més formal. No solamente tenemos que organizar charlas, que a veces para los jóvenes es más complejo, pero sí que es verdad que si a través de un teatro eres capaz de hacer prevención y decirle eh, que lo que se tiene que hacer, pues esto es mucho más importante, ¿no? de una forma mucho más lúdica que a ellos también eso les gusta. Y no una charla que a veces, oh, qué pesadero, ¿no? Y nosotros lo que queremos es que sobre todo se quede con la idea que se tiene que utilizar, que se tiene que poner prevención. Un altre aspecte on enguany s'ha posat l'atenció són les dones d'entre 45 i 50 anys, un segment de la població on ha crescut el nombre de contagis de la sida i altres malalties de transmissió sexual. És veritat que ara hi ha nous models de parella, no solamente és lo tradicional, no? que té que si estavaves muchos anys de convivència, sinó que también a la misma ve te separas, tires noves parejas i llegas a una edat que entras en la menopausia... i creus que ja no tires ningú tipus de riesgo i el riesgo se sigue mantenint no por tu parte però la mejor per la persona que compartes I ¿no? en ese sentido hay que estar informados i que se sepa. El Prat es podrà fer el test ràpid del virus de la sida i de l'apatitis C serà en dos espais d'assesorament de la ciutat. El servei integral per les conductes addictives la l'espai i el CISA.